Nosaltres, com a Unitat contra el Feixisme i el Racisme, denunciem la campanya de Plataforma per Catalunya Olot per una campanya absolutament racista, xenòfoba, islamòfoba, masclista i que no els volem a Olot. Ja la ciutadania olotina va fer fora Plataforma per Catalunya a les darreres eleccions municipals. Va quedar clar que érem una ciutat de cohesió, una ciutat de convivència, on el discurs racista no tenia lloc. I per tant, a les urnes, no? La gent va votar i va fer fora l'únic representant de Plataforma per Catalunya que quedava. Ara Plataforma a nivell de Catalunya és un partit absolutament residual i que s'aprofita doncs, de coses circumstancials en ciutats com Olot per intentar treure rèdit electoral. A més, em sembla que és menystenir la ciutadania, que és menystenir els veïns i veïnes d'Olot, al·legant una sèrie de mentides i de falsedats per intentar treure rèdit polític, perquè l'únic que li interessa a Plataforma per Catalunya és tornar a l'Ajuntament i tornar a la seva cadira i a tenir el seu lloc, ells que es queixen de la casta. Doncs l'únic que estan fent és no ajudar en absolut, sinó que al contrari, ficar doncs, problemes on no n'hi ha. Per tant, nosaltres farem tot el que estigui en la nostra mà per demostrar que seguim sent, com fa un any ja ho vam demostrar, una ciutat de convivència i una ciutat on el racisme i el feixisme de Plataforma no té cabuda. Nosaltres estem molt indignats amb les acusacions gravíssimes d'aquest partit polític que ni tan sols té representació municipal al consistori d'Olot i per tant no pot parlar en nom dels veïns i molt menys dels ciutadans d'Olot. La Plataforma està al·legant el tema del comerç, que al voltant d'un centre de culte s'instal·laran comerços. Al voltant del centre de culte ja existeixen comerços. Sant Miquel ja té la seva pròpia vida comercial, els seus propis bars, per tant, no entenem a què ve això d'intentar difondre un missatge d'inseguretat. Si els únics que fan por són ells, si els únics que veuen fantasmes on no n'hi ha és Plataforma. Només volem recordar que és el Rahma. A part de ser un centre de culte, també és un centre cultural que estarà obert a tothom. Serà un punt de trobada entre persones musulmanes i no musulmanes, un punt on es treballa a la línia de la cohesió social, a la línia de la bona convivència, un lloc on no es faran diferències de creences i recordar sobretot que el Rahma neix de les ganes sobretot de combatre i de posar un punt final a qualsevol forma de radicalisme, vingui d'on vingui. Com a dona, em sembla vergonyós que utilitzin el nom de la dona per acusar l'islam de vés a saber què. Ells no són ni grans experts ni en les dones ni en el tema de l'islam. Nosaltres no ens sentim gens agredides pel fet de que s'obri un centre de culte i cultural a Sant Miquel. No tenim cap problema. De fet, hi ha moltes dones musulmanes que estan desitjant que s'obri aquest centre de culte i moltes dones no musulmanes també. Per tant, a poques dones haurà preguntat i en poques dones haurà consultat el que pensem les dones respecte a que s'obri aquest centre de culte. Ell parla en nom dels veïns d'Olot, ell parla en nom de les dones. Em sembla que té un problema d'egocentrisme força gros. No pot parlar en nom de ningú. La Plataforma només parla en nom seu, que és el discurs de l'odi, la de discriminació i de racisme.